Doncs com bé deia la Maria, en aquest llibre recollim 15 perfils de 15 dones diferents relacionades amb el món del temps. I podreu trobar dones que estan lligades amb els mitjans de comunicació, dones que podeu veure o escoltar cada dia a la ràdio, a la televisió, explicant la meteorologia que farà aquell dia. Però també passem per altres costats, dones que potser la feina que fan no és tan visible, però és igual d'important, com per exemple aquella persona que li agrada molt fer fotografies del temps, veure postes i sortides de sol i envia aquestes fotografies i després us les mostrem a vosaltres. O també, per exemple, persones que agafen dades meteorològiques dins la seva estació que tenen situada a prop de casa i també aquesta informació nosaltres us la traslladem, però ve d'aquesta persona. O també, per exemple, gent que està posada en tema d'estudis que van més enllà per veure cap on anem, cap on va el temps de cara al futur i ens ho poden explicar amb tots els detalls. I el que hem fet és, a part de preguntar-los quin és el seu fenomen preferit, entrar una mica a la part més personal. Parlem de meteorologia, ho parlem de manera didàctica, planera, perquè s'entengui tothom, però els hem demanat alguna anècdota, algun episodi que han viscut, a vegades a nivell professional, treballant, però a vegades personalment, una pedregada que els ha enganxat que no havien previst, o fins i tot alguna tronada o alguna cosa una miqueta més personal. Nosaltres el que fem és fer una mica més el detall d'aquell episodi i, sens dubte, també els hem hagut de preguntar què els hi preocupa del futur, de l'emergència climàtica, què és el que hem de fer i com veuen aquest futur que ens espera. Hem tingut aquests 15 perfils i de ben segur ens n'hem deixat algunes, per tant, podrem tenir una segona edició. Clar que sí, una segona part segur, segur.